Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport Sense Número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Fa uns dies aquestes màquines de SEAT treballaven a ple rendiment per produir 13 prototips de respiradors. Ahir a la tarda, però, l'empresa va ordenar aturar tota la maquinària fins que el Ministeri de Sanitat hi doni l'últim vistiplau i l'homologuin. Aquest respirador ha passat ja la major part de requisits. S'ha provat a animals i a pacients de Can Ruti i ara creien que ja havien assolit totes les proves. Ahir, però, els van comunicar que els falta un certificat que garanteixi que el respirador no interfereix en altres aparells que hi ha dins de les UCIs. El comitè d'empresa denuncia que el Ministeri no establís al principi tots els requisits necessaris i els ho hagin anat comunicant sobre la marxa mentre el fabricaven. Ayer, cuando estábamos con todo ya, listo, listo, tal, dice, oye, ahora además falta esto perdona la expresión joder si lo sabéis esto que hacía falta nos lo hubierais dicho hace cuatro días y esta certificación ya lo hubiéramos tenido hecho es cierto de que cada día que pase es un día que perdemos eh... vital per a salvar vides. Ara bé, aquesta tarda la situació ha canviat. Segons fons de SEAT, aquesta nit els treballadors tornaran a la feina per començar a fabricar els respiradors, perquè l'homologació, tot i que falta la formalitat i està prevista per demà, es dona ja per feta. De fet, aquest matí el ministre en comissió ha anunciat que la fabricació era imminent. Les quiero anunciar que en les pròximes hores la companyia SEAT junto con equipos de ingeniería de apoyo y eh, con la colaboración del Hospital Clínic y el Hospital Quirónsalud de Cataluña, va a iniciar la fabricación de hasta 300 unidades diarias de equipos de respiración invasivos. A més de Seat, una altra empresa madrileña en fabricarà 100 més al dia. Ara bé, a banda d'aquestes, hi ha altres propostes, com el respirador Leitat 1, que també espera l'homologació. Des de la Generalitat, la consellera ha insistit en la importància de fer totes les verificacions que cal. No s'està intentant frenar res. Les especificacions tècniques, evidentment, que s'han de, de demanar i, evidentment, que són essencials perquè estem parlant d'equipament doncs, de, que anirà a les persones. En el cas del Leitatú, avui s'ha provat a dos pacients ingressats a la unitat de cures intensives del Parc Taulí de Sabadell i, si demà reben l'homologació, estendran la prova a cinc hospitals, entre els quals el Vall d'Hebron i el del Mar.